Porten el franquisme encrustat en els seus gens. La festa de Sant Jordi s'ha anat canviant últimament. He baixat un moment al centre, estava a rebentar i això eren les 3 del migdia. Jo ja no sé què s'està vivint avui, o sigui, no sé què es reivindica, temes principals com és el tema de la llengua, com és el tema de la catalanitat. Veurem si la gent està per això o està per consumir, comprar qualsevol cosa, tot perquè és Sant Jordi. Escolta, què reivindiquem avui aquí? El de sempre. Volem allò, que tothom pugui dir la seva. Volem democràcia, llibertat i respecte. No volem que votin a favor ni en contra. El que vulgui cadascú. Això és el que volem, un país democràtic. Si encara no ens han guanyat aquest dret, què ha de passar al món? Perquè ens reconeguin una cosa tan bàsica i elemental. Doncs portem temps, darrere d'això. Sí, perquè suposo que pertanyem a un país que no té les coses clares, no els hi han ensenyat a ser demòcrates. Porten el franquisme encrustat en els seus gens i més enllà no són capaços d'evolucionar. Tenen aquest problema. Confiem que això ho canviïn, però sembla que no. Ells en tenen molt de la vara, posar-te recte a base de càstig, però enamorar-te no en saben, ni volen saber. I la diada, la veus més reivindicativa o estem perdent una mica la... Doncs ara a les 7 faran una manifestació a la plaça Universitat en defensa i reivindicació de la llengua. Que potser calia, no?, aquesta part reivindicativa, perquè semblava que s'estava com una mica rebaixant el... I tant que calia, i tant. Passeu una bona diada. D'acord. Que vagi molt bé. Vinga, doncs.